A l'assignatura de tecnologia, al primer cicle de l'ESO, treballem sense llibres, utilitzem la plataforma Moodle i allà els hi posem tot de recursos, tant de webs com de teoria, tant activitats de reforç com d'ampliació, activitats molt variades. Intentem utilitzar una metodologia molt variada, jugant molt amb els diferents agrupaments de persones o fent molta part pràctica on ells poden veure la part més real de la tecnologia, intentant sempre que tingui una coherència per ells el que nosaltres els estem explicant. De tant en tant fem projectes amb altres matèries com mates o ciències. A cada unitat intentem fer algun joc per repassar tot el que hem fet i per això. També anem al pati per fer diferents activitats perquè veguem més clar tot el que hem estat fent. A Tecno fem experiments d'ordinadors, fem aplicacions i simulacions noves. A mi les classes de Tecno, pues, jo crec que estan molt bé perquè clar, ha intentat ficar-nos la part pràctica, llavors també deixa que si algú sap més o sap algun truc, vagi i surti a explicar. Aquest any, degut al Covid, les optatives s'han convertit en testets d'unes 6-7 setmanes, de manera que tot l'alumnat fa aquestes optatives. Llavors tenim el primer d'ESO que fem l'optativa de robòtica, el segon d'ESO tenim l'optativa d'Arduino i disseny 3D. Llavors aquest projecte ens serviria perquè tots aquests recursos no es quedessin només en les optatives, sinó que es poguessin integrar en el temari de tecnologia de tant de primer com de segon. A segon d'ESO, dins del bloc del circuit elèctric, fem una activitat en grups que es tracta d'un circuit on el receptor és un motor de corrent contínua i el que fem és construir timbres. Timbres que, amb diferents materials de la nostra vida quotidiana, reciclats, reutilitzats, creem sons i sorolls. Treballa des de la classe de tecnologia i de música. Els alumnes de la classe de tecnologia faran uns timbres amb els diferents materials que hauran treballat i nosaltres en la matèria de música doncs agafarem els diferents sons i farem una part analògica i una part sintetitzada i amb la qual farem música i serà la banda sonora de l'exposició de les mascaretes que hauran treballat o que hauran fet els alumnes de quart, treballant els sentiments que han tingut durant el confinament, els sentiments Covid en general. El projecte que hem fet amb els alumnes de quart està basat en un projecte que hi ha aquí a l'institut, que és el projecte del programa Ara Arts, i llavors aquest any, aprofitant que hi ha la crisi de la Covid, doncs hem fet un projecte d'aquest tema. Llavors ells han dissenyat una imatge que anirà inscrita, la passarem a través d'un transfer a les mascaretes i aquesta imatge ve representada per una emoció, una sensació que ells tenen al portar la mascareta. N'hi ha una de positiva i una de negativa. La meva mascareta anava sobre l'aire. Jo he fet la mascareta de la Gobi i la Ciudadana. La mascareta, el fred, el Corolla i això.